trobar en aquest còmic? Són 8 anys de feina en fronteres de tota Europa i trobarem experiències i vivències que he trobat coneixent persones que m'he trobat en aquestes fronteres. Què has après de tot això? El que m'han ensenyat és que els que estem aquí hem tingut molta sort de néixer on hem nascut, perquè depèn de la banda que neixis, et toca viure una vida o te'n toca viure una altra. Per què marxen dels seus països? Majoritàriament marxen perquè els seus països o estan en guerra o passen una fam molt extrema o són països que les persones que viuen en ells no hi ha futur. Per exemple, un grup de companys, d'amics que ens vam trobar a la frontera entre Itàlia i França i que ells marxaven del seu país perquè al seu país no hi havia futur. Síria és un país en guerra, totalment destruït, que no hi veuen futur. Com viuen els nens en aquesta situació? En totes les fronteres que he visitat he trobat menors, he trobat nens, ja siguin acompanyats de les seves famílies o fins i tot sols, perquè les seves famílies no han pogut marxar al complet del seu país. El que ens donem compte en aquestes fronteres és que no són plenament conscients del que estan vivint en aquell moment. De tot el que has viscut, què t'ha impactat més? Les dificultats que els hi posem al voler arribar a Europa. Nosaltres podem comprar un bitllet, pujar a un avió i plantar-nos a qualsevol país del món. En canvi, ells no poden pujar a un avió i venir a Europa a buscar un futur millor per ells i per la seva família, sinó que els obliguem a llançar-se al mar en una barca, els obliguem a saltar tanques. Com podem ajudar a les persones que són immigrants? No girar la mirada cap a un altre cantó. Nosaltres, quan fem la nostra feina de documentar i fotografiar aquestes situacions, el que necessitem és que a l'altra banda hi hagi gent que ho vulgui veure. Infocaires. En aquest còmic hi veureu experiències personals que no he explicat mai a ningú. El trobareu a totes les llibreries.